per un temps màxim de 8 minuts. Ara sí que... Quan vull el senyor... Quan vostè ho diga. Gràcies, presidenta. La veritat que pensava que estava en el Camp Nou després de veure aquest tifo que han fet els companys de, per favor, per favor, pregaria, pregaria. Per favor, pregaria un poc de silenci perquè va ser difícil que es concentri si no és així. Gràcies. Gràcies, presidenta. Pues bueno, com deia, semblava que estàvem en el Camp Nou i estàvem fent un tifo d'estos que fan tant els aficionats del Barça, això que jo sóc del Llevant, no sóc del Barça, però bé, bueno, sí, però els famosos són els de Camp Nou. Sí. Bé, són famosos a nivell internacional, però bueno, és un debat que tindrem després. De formes, era una broma, vostès ho saben. Bueno, vaig intentar que em duri la veu, esperé no tindre un debat tan exaltat com el d'abans, perquè si no, bueno, heu notat ja que tinc un poc de veu, però crec que tampoc és un motiu per a mantindre un debat exaltat. Jo diria que tot el contrari, és un motiu de satisfacció que en aquesta cambra i en plenari es parli o es pugui parlar de ramaderia. No és habitual i vos puc dir que és una pena que s'hagi quedat l'hemicicle tan buit, perquè considerem que no és un tema baladí, sinó que és un tema que realment importa als valencians i a les valencianes, i sobretot a aquella gent que viu en les comarques de l'interior, que són els que estan patint pues unes polítiques que no han sigut efectives per al desenvolupament econòmic de la seva zona. També ells han patit les retallades, també el sector de l'agricultura i el de la ramaderia, ha vist com el pes relatiu del sector agrari en els pressupostos es veia reduït, i la veritat que moltes vegades reduïm de l'agricultura o de la ramaderia sense pensar que el sector primari és un sector que tira d'altres sectors productius, com és l'hosteler, l'agroalimentari, que per cert doncs és el segon major exportador de la comunitat valenciana i un dels sectors que ha ajudat a equilibrar la balança comercial, també del turístic, però també beneficia els propis consumidors i, com no, especialment a les poblacions de les comarques d'interior, que no podem negar que s'ofereixen un problema greu de despoblament i d'oportunitats econòmiques. Perquè parlar del sector ramader, com vos dic, també és parlar de totes aquestes persones, i per això portem a aquesta cambra aquesta proposta de creació d'una comissió especial d'estudi sobre la situació del sector ramader i els seus productes, però també sobre la viabilitat dels escorxadors públics existents, que tant s'ha parlat i després seguirem parlant d'ells, i de les polítiques públiques de finançament d'aquest. És evident, jo crec que les dades ahí estan i la realitat ahí estan, que algo ha fallat, i no ho dic a mode de crítica destructiva, sinó a mode de crítica constructiva, perquè la proposta de fer aquesta comissió té tot aquell sentit de portar una discussió constructiva que pugui beneficiar especialment els xicotets ramaders i recuperar una part de la nostra economia tan important. I en aquest sentit m'agradaria exposar per a defendre aquesta comissió, aquesta proposta de comissió. En primer lloc, fer referència a una de les peces fonamentals per al desenvolupament de la ramaderia, que és els escorxadors. Els escorxadors a tot arreu del nostre territori, que és evident que no hi ha hagut una implantació homogènia en molts casos, cosa que no permet a complir moltes de les normatives de la Comissió Europea, però tampoc permet complir moltes de les recomanacions de la mateixa FAO i de la mateixa Comissió Europea en temes
de benestar animal en quant a les distàncies de, on es crien els animals i on s'han de matar. En aquest sentit, pensem que les ajudes no han tingut cap criteri ni econòmic, ni ambiental, ni de benefici per als productors ni per als consumidors, ni tampoc per al benestar animal, i no entenem molt bé quins han sigut els criteris que s'han utilitzat per a donar aquestes ajudes que, evidentment, tampoc responien a necessitats del propi sector o de les demandes del propi sector i, evidentment, tampoc responien a les necessitats del propi territori. No s'ha tingut en compte, per exemple, que en les comarques centrals no n'hi haguera ningú escorxador de vedella, el que impossibilita, per exemple, que amb les normes, amb les normatives tan estrictes en temes de sanitat animal de la Unió Europea es pugui desenvolupar aquest sector. Tampoc s'ha tingut en compte que a la Safor o a la Marina, per exemple, no n'hi haguera cap escorxador i que, per tant, siguin les dues comarques que més els productors d'animals més s'hagin de desplaçar per poder matar els seus animals. Tampoc s'ha tingut en compte que molts dels escorxadors que s'estaven recolzant han estat tancats, finalment, perquè al final no n'hi haven tampoc uns criteris de viabilitat i molts d'estos s'estaven recolzant a les zones costeres, el qual, evidentment, és on hi ha un major consum, però on pràcticament no n'hi ha producció d'animals. I el que va en contra de tota lògica econòmica també, perquè, evidentment, si estem parlant del cost que pot tindre el transport dels animals, hi ha més cost en el transport dels animals vius que una vegada ja matats i processats, en aquest sentit. Bueno, es preocupa també la desaparició que durant dècades han tingut els escorxadors de propietat pública que tenien molts municipis i que possiblement no eren viables, però sí que complien una funció social important. I en canvi sí que s'ha recolzat altres escorxadors que no dic que no tinguin la seva utilitat, però per exemple Mercavalència ha rebut 12 milions d'euros en subvencions durant els últims anys i només té el 80% de la seva producció va a un sol productor. Jo, si vos dic la veritat, els meus coneixements d'economia em fan dir que qualsevol economista de qualsevol tendència econòmica diria que això no és viable. O sigui, que tota la teva producció vagi a un sol productor, o sigui, que és un sol distribuïdor, o sigui, que és distribuïdor, el deixa, evidentment, ahir s'haurà invertit 12 milions d'euros que els valencians i les valencianes anirem perdent. Considerem que tenim dades sobre el sector ramader, de com s'han utilitzat totes aquestes subvencions, de quines han sigut les polítiques, quins han sigut els resultats. Coneixem molt bé el sector, els professionals estan d'acord en recolzar-nos. De fet, quan es va començar a parlar de ramaderia i d'escorxadors en esta cambra, que feia temps que no es parlava, jo crec que a tots els van visitar els propis sindicats, els propis productors, sobretot per a que parlaren de manera seriosa de quin era el seu problema. Nosaltres ja ho portàvem en el programa de la Comunitat Valenciana, no el que feren referència ahir, sinó un altre que replega 512 mesures concretes per al nostre territori. I per tant, també considerem que no només s'ha de parlar dels escorxadors, sinó de quina és la situació i de quins són els problemes que s'ofereixen molts jovens que volen continuar l'activitat ramadera que han portat els seus pares i les seves mares al seu territori i a dia d'avui no poden continuar-la. Però també i nosaltres pensem que hi ha que valoritzar el producte local, perquè tot això dinamitza no només l'agricultura ramadera, sinó també el turisme, l'alimentació, el control dels nostres boscos, del qual s'ha fet una gestió forestal prou deficient, i sobretot la fixació de població. I vaig acabant per aquests motius i molts altres que per el temps m'ha hagut de deixar.
Nosaltres sol·licitem la creació d'aquesta comissió especial d'estudi per a que en el plaç de 4 mesos des de la seva constitució pugui acabar els seus treballs i presentar les seves conclusions en un dictamen a aquest ple, per a que pugui ser debatuda i votada. Moltes gràcies. Per a fer fixació de posició, té la paraula per part del grup parlamentari Ciudadanos el senyor il·lustre diputat Emilio Tormo.